Anem a reprendre, com dic, la sessió amb la segona intervenció del professor Josep Lluís Barona, que juga en casa, no? Aleshores, voldria presentar-lo amb especial estima, diguem-ne, per haver acceptat això. Per ser professor investigador de la casa i haver acceptat de seguida també la nostra invitació a participar en aquest seminari, no? Per als que no el conegueu, suposo que tots, però vaja, farem una presentació somera. És catedràtic de Història de la Ciència de la Universitat de València des de fa molt temps, diguem ahir, no? Una llarguíssima carrera com a professor i com a investigador, com a docent en la Facultat de Medicina i altres facultats. De fet, crec que aquesta és una de les coses que se li hauria de remarcar. Haver estat una de les persones que ha permès que este departament i este institut hagi tingut la presència i l'extensió cap a campus i titulacions tan diverses, no? Ens ha fet presents diguem, a molts llocs i això està molt bé. A veure, realment la seva producció científica és extensíssima i només diré, si entreu a Trobes, al catàleg, veureu la enorme quantitat de llibres, de monografies, d'estudis, de llibres editats que ha produït al llarg de la seva trajectòria. A més, tot i que en els darrers temps molt focalitzada en la internacionalització, diguem, no? De la mirada internacional de la medicina, estudiant organismes com la OMS o la Fundació Rockefeller, etc., és que en aquest llarg periple ha treballat des del Renaixement fins al present, com aquell que diu, amb reflexions també sobre la societat actual que vivim des de diferents perspectives, en particular la científico-mèdica. També s'ha fet present en moltes universitats i centres de recerca, invitat, no? O també fent estades de formació, que té una projecció, ha tingut i té una projecció internacional molt remarcable. I una de les coses que a mi de seguida em va fer pensar en ell és quan em va cedir el testimoni en un màster que ja no existeix, de psicologia i psicopatologia perinatal. Fins i tot ahir hem arribat a fer classes nosaltres, no? I bé, ell portava uns anys treballant i després ho vaig fer jo, i jo recordava aquells continguts, no, dels quals parlàvem en aquell màster, i de seguida em va fer pensar que Josep Lluís Barona podia ser una molt bona opció per aquesta i moltes altres raons per a estar avui entre nosaltres parlant-nos d'aquesta qüestió d'una infantesa una mica molt més pròxima en el temps, però també bastant complexa d'estudiar, problemàtica, no? Hi ha moltes controvèrsies pel mig. Agraïsc, reitero en nom meu i de Juanvi García Marcilla la seva presència avui i anem allà, no? Compartim la so. A veure, compartim. I ahí tens la teua I aquí presentació. tenim la presentació. I a l'ataque. I ara a l'ataque. Sí. Bé, bon dia a tots els assistents. Moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies en particular a Miguel Ángel i a Àngela, que estan ací, i també als dos organitzadors, al Carmel, que és tan generós en la seva apreciació. Som bons amics, i se nota. I també a Juan Vicente, antics companys d'universitat. Després de la primera sessió, d'una sessió tan metafòrica, alegòrica, literària, en un món tan lluny com el medieval, la meva contribució veureu fàcilment que és tremendament prosaica, és molt més prosaica i fa referència, com sap bé l'amic Carmel Ferragut, justament a l'emergència, podem dir, utilitzant un terme molt de moda i molt anglosaxó, de la infància com a realitat civil, com a realitat social i com a problema. Votem de l'edat mitjana i de les metàfores i de les al·legories al segle XX.
i se trobem un dibuix de la infància com a problema. Llavors, el que jo faré, o intentaré fer en aquesta breu presentació, és explicar quins són els factors que van contribuir a construir aquesta visió de la infància com a problema, des de quins punts de vista, i com això, des del punt de vista principal que nosaltres hem assumit, hem enfocat i estudiat el tema, com porta immediatament a la qüestió de la salut infantil, en un context històric, no ho perdem de vista, principis del segle XX, en el que es produeix un procés social important que és el que hem anomenat els historiadors econòmics i els historiadors demogràfics i els historiadors de la medicina de transició. Transició nutricional, transició demogràfica, transició epidemiològica, sanitària. I aquest context de transició ajuda o contribueix a construir el problema de la infància, d'una infància que, des del punt de vista civil, des del punt de vista dels drets humans, des del punt de vista de la presència en la societat, era pràcticament inexistent i que emergeix d'una manera fortíssima quan, des del punt de vista, diguem-ne, polític, en un sentit ample, s'arriba a l'evidència, per dades estadístiques que venen de l'epidemiologia, que parlen de mortalitat infantil, per problemes socials que porten la infància a la transmissió de malalties, per el problema de la prostitució i de la delinqüència, tota una sèrie de factors que tractaré d'alguna manera d'esbrinar, en la qual fa que si agafem el món i el trenquem i l'expandim, per descomptat en Espanya, per descomptat en Europa, però també en Amèrica Llatina, en certes parts d'altres països, en altres continents, emergeix la infància com a problema i automàticament la infància com a subjecte de protecció i d'intervenció social i sanitària, per descomptat, també. És a dir, si el procés de transició al que m'he referit fa una estona és un procés que es caracteritza sobretot per un canvi poblacional en el que la reducció de la mortalitat general infantil en particular i tota una sèrie d'elements que fan que durant la primera meitat del segle XX la població visquera més anys, menjara altres coses, etc. Les polítiques i l'aparició de l'infant, del xiquet, del nen, com a element essencial, me pareix un punt clau, un element, un cornerstone, no? Una peça clau per entendre totes les polítiques que se generen. És a dir, aquesta diapositiva vol mostrar simplement que l'emergència del niño golfo, l'emergència del xiquet que és abandonat, que pateix una situació personal, individual i social, sanitària, que necessita d'una reacció des del punt de vista polític, adopta una sèrie de dimensions, com se diu així. Per primera vegada veurem com el nen, l'infant, utilitzaré aquesta paraula potser més erudita, més educada, esdevé un subjecte de drets. Legislació a favor de l'educació, legislació restrictiva respecte a l'ús laboral i econòmic dels xiquets, restrictiva respecte diguem-ne, a l'ús i a l'abús per part inclús de les famílies. Té una dimensió sanitària també que fa que aparega en tots els estudis que tenen a veure, per exemple, en l'alimentació com un element bàsic i fonamental. També en aquells contextos en els que fonamentalment des de l'higienisme es parla de la necessitat de protecció i d'estimulació. Com a problema social, la quantitat, els centenars, els milers de xiquets abandonats, de necessitat d'alguna manera corregir o, si més no, controlar
la natalitat, l'embaràs, la maternitat com un aspecte fonamental a l'hora de fer front al problema, al gran problema demogràfic, famílies, sobretot de camperols i d'obrers cuya, diguem-ne, la seva situació habitual era una família immensament llarga en quant a xiquets. Encara recordem també com aquesta natalitat era afavorida pel franquisme, però que en la realitat anava en la perspectiva o en la realitat de que una part important dels nascuts moririen i els altres serien part de la força de treball de la pròpia família, no sols en el món rural, sinó també en les classes baixes de les ciutats. Té una dimensió educativa justament perquè en tota Europa i particularment en Espanya també els moviments educatius, diguem-ne, alliberadors, tenen en aquests moments un element fonamental, des del moviment obrer, però també des de moviments ideològics importants, com pot ser el moviment llibertari, l'anarquisme, o com poden ser també tots els moviments de reforma de l'escola, la institució lliure d'ensenyament, etc., que plantegen la necessitat essencial, inclús des d'una mentalitat liberal en el sentit decimonònic del terme, no conservadora, per tant, de reformisme. L'educació és la peça clau per a transformar la societat i per a fer-la més amable i més viva. També laboral, l'abús i l'abús de l'explotació infantil, però també el problema de la delinqüència. És a dir, totes aquestes dimensions, la delinqüència duta a terme per xiquets i xiquetes, en distinta proporció, però xiquets i xiquetes, el mateix que una certa moral de protecció des del punt de vista de la moral cristiana i des del punt de vista de les polítiques de protecció, diguem, la immoralitat que suposa abandonar els xiquets a la seva sort. Tots aquests elements han generat, des de la història de l'educació, des de la història social, des de la història de la salut i de la medicina, una bibliografia ampla. Enrique Perdiguero va coordinar un llibre, Salvada al Niño, en el que vam participar alguns o molts dels que figurem ahir, i inclús estem així, a veure això en aquest sentit. Clar, això genera, en primer lloc, un moviment legislatiu, com diré, entre 1901 i 1908, hi ha tot un seguit de lleis i de normes aprovades pels parlaments. Me restringiré ara la mirada al cas de la societat espanyola, perquè no sols perquè és la nostra, sinó també perquè seria impossible fer-ho d'una altra manera, però que arrosseguen ja una tradició que ve de les últimes dècades del segle XIX, en el que tinc la impressió, això és una hipòtesi que llanço, de que és fonamentalment França i Bèlgica, els països francòfons de centre Europa, els que emprenen iniciatives en la línia de discutir els models de caritat pública, el model de les gotes de llet, per exemple, per fer front als problemes d'alimentació infantil, el control a través dels sistemes de beneficència, i d'ahir, diguem-ne, hi ha tota una sèrie d'intervencions internacionals que no són coordinades des del punt de vista formal, però que sí que donen lloc a polítiques equiparables en Itàlia, en França, en Bèlgica, en el Regne Unit o en els països germànics. En la llei el projecte de llei de protecció a la infància, que es porta al Parlament espanyol en 1904 i que s'aprovarà allà, la declaració de motius és prou evident i és prou aclaridora quan el ministre de Governació, Sánchez Guerra, diu a les Corts clarament, conceptualitzant molt bé quin és el problema infantil que se traduce en una elevada mortalitat, merma d'energies. Aquesta és una qüestió fonamental. La ideologia bàsica que hi ha darrere, que rau en aquest interès renovat i explosiu per la infància, per la protecció i per la repressió de la infància delictiva, rau en una idea bàsica que vegem per tot arreu, en tots els instituts nacionals d'higiene, de tota mena, i és la idea de que la riquesa de les nacions, parafrasejant a Adam Smith, la riquesa de les nacions depèn de la salut de la població i sobretot d'una infància sana, que és el futur. O sigui, el model tradicional de natalitat abrumadora i elevada mortalitat
junt amb malalties infeccioses que són debilitadores de la població, mostra una població malaltissa en poc futur i dins del concepte, estem en l'època de més de les vanguardies i del concepte de modernitat i de progrés, modernitat i progrés en una societat amb aquests indicadors és impossible. Per tant, la reacció des de diversos punts de vista és evident i és clara que té aquest rerefons ideològic fàcilment comprensible, no? Quins factors configuren aquesta infància com a problema? Bueno, hi ha de tota mena o de diversos nivells. La marginalitat i l'abandonament, és clar, hi ha testimonis de tota mena en la novel·la naturalista de finals del XIX, en la novel·la realista, que va des de Galdós a Solà i Charles Dickens i tants altres, la marginalitat i l'abandonament dels xiquets en les famílies que no els poden atendre o que, diguem-ne que el concepte de família nuclear en el que ens han educat és molt diferent del que estem parlant a finals del XIX i principis del XX. L'existència d'una delinqüència d'aquells xiquets que el niño golfo, no? que diria Sánchez Banús, doncs, i que genera tota una literatura, el golfillo, no? de Arching Child, en el cas de la literatura anglosaxona, el xiquet que se busca la vida i que viu pel carrer, el niño de la calle. No? Això en el que comporta de viure als margens o fora dels margens d'explotació laboral, d'explotació sexual, tant de xiquets com a xiquetes, que generaren i que generaven en l'època, evidentment, problemes de transmissió de malalties de transmissió sexual i altres, no? Junt amb indicadors sanitaris o factors sanitaris com el que s'esmenten així, que impliquen la malaltia i la mort, però també l'alimentació i les condicions higièniques. Les condicions higièniques del propi xiquets, de les famílies i de les escoles, que seran subjecte de revisió en aquest període. No? Ahir trobem tota una legislació internacional en aquestes xarxes que periòdicament van reunir-se, que tenen un caràcter professional mèdic, però també educatiu i també polític. Són els països realment els que porten a través de les institucions o dels governs representants, conferències internacionals sobre protecció a la infància i sobre altres que vegem que des de la meitat, sobretot, del segle XIX endavant, generen tota una sèrie de legislacions que seran també incorporades a Espanya després de la creació d'una anomenada Unió Internacional de Protecció a la Infància. Hi ha també factors ideològics i morals, com he esmentat, apuntat abans, com la idea del dret a l'educació i a la salut, com dos vehicles de millora d'aquestes condicions de cara a aquesta idea de modernitat i de progrés, la necessitat de la repressió de la delinqüència, que no crec que siga un dels factors menors, si només ve tot el contrari, l'esmentada llei de protecció a la infància és de protecció a la infància i de repressió de la mendicitat, protecció i repressió, encara en el codi legislatiu i en les estructures socials i polítiques relacionades amb els infants. Nowadays, en l'actualitat, és així, o sigui, hi ha una part de repressió i una altra part que és de protecció, i que, tot això implica el compromís de les societats. Aquí he posat de l'Estat, però jo crec que és de les societats, en el sentit que genera reaccions que són creuades, que se potencien des del món de l'escola i de l'educació, els mestres, des del món de la medicina, els metges que tenen una visió i una perspectiva higienista i, per tant, contribueixen des d'aquest punt de vista i participen en aquest intent de regeneració o d'higienització de la societat, començant pels xiquets, i també de caràcter institucional. Diguem que això genera, si més no, una transició del concepte més antic de caritat com una cosa opcional, personal, vinculada a les classes benestants, que donen diners per al manicomi o per a l'asil de misericòrdia, a unes institucions de beneficència que, ojo, no és el mateix, encara que els anglosaxons li diuen charity a tot.
En el nostre cas hi ha una transició perquè les institucions de beneficència ja són dependents i creades per els ajuntaments, per les municipalitats, per les diputacions o fins i tot per l'Estat. El model de beneficència és com si diguéssim una espècie de preàmbul de l'estat de benestar, allò que els historiadors de l'economia diuen l'estat providencial. No? És una espècie d'intent de que des de lo públic se doni resposta a aquests problemes que estic esmentant, que no són els únics. Podríem parlar dels obrers, podríem parlar d'altres sectors de la societat o dels vells o de la gent, les dones vídues, etc. No? Bé, això també ho podem portar a un nivell de caràcter econòmic, és a dir, la dimensió demogràfica de la riquesa en aquests moments és evident. Més població sana és més creació de riquesa, és més benestar. Menys població, més malaltissa, és sinònim de decadència i de poca evolució social. En aquest moviment inicial que té un rerefons o, diguem, és impulsat des de la legislació, es genera una estructura, com sol ser habitual en l'època en quasi totes les institucions socials, centralitzada en Madrid i després amb institucions, com si diguérem, provincials i locals de protecció a la infància, de manera que hi ha un Consell Superior de Protecció a la Infància, igual que hi ha un Consell Provincial i després un altre local, de forma que se trata d'integrar la informació i les iniciatives, com dic, en xarxa, però amb una piramidalitat clara en la capital de l'Estat. No? En el primer número de la revista Pro Infantia, que és una revista que està vinculada a este Consell Superior i que tindrà una llarga durada durant els següents anys fins als anys 20 i 30, en el primer número trobem que Tolosa Latour, que és un pediatre, Manuel Tolosa Latour, que és el president del Consell Superior, que és el director de la revista, insisteix en la idea de que protegir a la infància i fer-se càrrec de la situació dramàtica de malalties i de delinqüència és un assumpte d'Estat. I argumenta aquests elements que teniu ací: perfecció física i moral de la dona i el xiquet, la riquesa, les xifres de malalties i de mortalitat, la incultura, els errors i les supersticions populars. Aquesta és una idea que una vegada més marca una diferència important entre el discurs mèdic dominant com a científic de les pràctiques populars en qüestions com la higiene, l'alimentació, la cura dels infants i dels xiquets, en el que moltes vegades se planteja com una confrontació entre el saber i la ignorància. Després també apareix com a una qüestió clau, inclús entre els elements conservadors, l'obligació de l'Estat, la qual cosa és important perquè jo crec que és una novetat important l'obligació de l'Estat de fer-se càrrec d'assumir qüestions com la salut dels obrers, la salut dels xiquets també, no? Bé, això portarà a tota una sèrie d'iniciatives de creació de campanyes o d'institucions com fer front a l'acollida de les mares que són abandonades o de les dones embarassades que són fadrines, a la lactància mercenària i al control sanitari de les ames de llet, la construcció i la creació d'asilos d'acollida, la regulació d'alguna forma o la crítica de l'educació i de la manera com els xiquets sofreixen diguem-ne, l'arbitrarietat moltes vegades de les pròpies famílies, la manca d'ètica, sempre atribuïda a la incultura, a l'alcoholisme, als problemes, diguem-ne, dels pares aquí, i després el problema no sols de la delinqüència, i això és important, sinó de la patologia infantil. Fonamentalment de la patologia psíquica, però no sols. També es parlarà de la sífilis, de la tuberculosi i de més. Bé, això és diguem-ne, el final o l'etapa intermitja després d'aprovació d'aquesta llei en la primera dècada del segle XX, de tota una sèrie d'iniciatives que portaven un quart de segle abans,
des de la Societat Espanyola d'Higiene, que és la que està darrere d'aquesta llei que arribarà a les Corts de Protecció a la Infància, i que no sols són metges els que hi participen, el Congrés Espanyol de Deontologia, en fi, primers anys del segle XX, un boom, per dir-ho així, de l'interès pel xiquet i de les mesures públiques. Bé, en quina situació es trobava, diguem-ne d'una manera descriptiva, la infància? Quan parlem de la infància no hi ha no diguem un límit d'edat, però en fi, fonamentalment la preocupació no és tant pels xiquets que moren al néixer, la mortalitat perinatal o associada al part, no, és dels xiquets que ja comencen a aparèixer en la societat i comencen a patir malalties infeccioses transmissibles que tenen risc important de transmissió i de mortalitat, i sobretot aquells que van per lliure, diguem-ne, en la ciutat. Aquí teniu el monument homenatge al Golfillo, no? En la plaça Espai d'Amsterdam, que és simplement una imatge de com la figura és una figura internacional o transnacional, podríem dir, perquè és una figura que apareix en totes les ciutats d'una manera o d'una altra. Està tratada d'una manera molt amable, reptador, provocador, delinqüent. Bé, les condicions de vida i salut ja he esmentat, no cal insistir molt perquè només aportaré algunes dades: marginalitat, treball infantil, abús, delinqüència, prostitució. S'associa a les deficiències de la pròpia higiene urbana en el medi urbà i de la contaminació i de les dificultats en el medi rural. Un locus, un lloc, un espai que sí que, diguem, experimenta d'una manera molt clara per influència dels moviments pedagògics i dels mestres, sobretot, és l'escola com a lloc de modernització. No ja en els mètodes docents, sinó fins i tot en l'espai físic, la ventilació, les condicions d'higiene, la quantitat de xiquets que s'ajunten en un únic espai, mirat des del punt de vista sanitari, en la seva capacitat patògena o en la seva capacitat de transmissió, com ara després comenté breument. Bé, així simplement he volgut continuar en una sèrie d'iniciatives de caràcter polític que seran la conseqüència d'aquesta descripció que, en pinzellades molt grolleres, estic intentant fer de com les lleis i les iniciatives van des de la regulació del treball infantil i femení, 1900, abans no existeix ninguna regulació, o l'obligatorietat de l'educació en un determinat moment. No? Des del punt de vista més estrictament de l'assistència medicosanitària, en aquesta mateixa època a Espanya les gotes de llet s'institucionalitzen copiant o apropiant-se d'un model que ja té tradició en Europa central, i també la regulació, fins a quin punt diguem-ne efectiva, no? de la lactància mercenària molt freqüent. Les dones de classe mitja i de classe alta donaven a portar els xiquets després de néixer a ames de llet. Jo no sé si sols per una qüestió, diguem-ne, estètica, com s'ha apuntat normalment, de que no volien la deformació que suposa la lactància en lletar als xiquets recent nascuts, als infants, sinó per una qüestió, jo crec que també d'estatus, no? I clar, la idea de que malalties es podien transmetre fa que hi hagi tota una regulació, insistix, no sé fins a quin punt efectiva, permís de revisió de les ames de llet, de les ames de cria, inspecció sanitària, com passava també en altres casos, en casos com les malalties de transmissió sexual o venèries. No? Se creen instituts locals i provincials de puericultura i nacionals per crear un corpus professional distint de les infermeres i dels metges, que vinculara totes aquestes iniciatives que, si bé tenen una dimensió clarament sanitària, tenen més aviat una qüestió social educatiu d'intervenció en la família. Les puericultores eren dones joves, dones
que normalment no tenien una titulació d'infermeria, però eren formades per a poder entrar en les famílies, parlar en les mares, perquè la mare és el centre no sols de l'economia familiar, sinó també de la xarxa d'interaccions que convé influir i modificar des del punt de vista de l'alimentació infantil, del tractament dels xiquets, de la vestimenta, de la higiene, etc. La família, a través de les puericultores, l'escola, a través d'altres agents que després esmentaré breument. No? Apareixen també els dispensaris. El model d'assistencial està molt lluny d'un sistema organitzat d'assistència sanitària a nivell estatal o a nivell social i se funciona a base de dispensaris per atendre malalties socials dominants, la tuberculosi, les malalties venèries, i igual que hi ha dispensaris específics per la malària en certes zones, en funció de la detecció dels problemes i de les campanyes que se volen gestir, doncs els dispensaris de salut maternal i infantil tenen un lloc fonamental des del punt de vista de la prevenció i des del punt de vista de la informació a les mares i de la prevenció de les malalties infantils. No? Bé, així he apuntat també les famoses colònies i els comedors escolars com un punt dins a cavall entre l'escola, la sanitat i el medi ambient, d'intentar aportar les condicions òptimes o més positives per a que les carències pròpies de les famílies pobres no fora un element essencial a l'hora de que les malalties com la tuberculosi o altres carencials nutricionals i demés pogueren expandir-se més i fer front i detectar-les. No? Clar, després està el problema de les institucions asilars que acullen amb normalment uns règims de convivència molt estrictes, molt disciplinaris, i els reformatoris que són presons per a xiquets, dit en curt i per no perdre més temps. No? Això trobem des del punt de vista de què diuen els metges en dos discursos polaritzats a banda d'altres més professionals, si voleu, però crec que serveix perquè no hi ha una homogeneïtat a l'hora de valorar o d'enjuiciar les causes i les solucions per al problema, que el problema ja donem per descomptat que està acceptat una vegada construït. No? Per una banda, podem parlar de l'higienisme mèdic conservador, que és culpabilitzador i moralitzant contra les dones i contra els obrers. O sigui, és la ignorància, per dir-ho breument, la causa, la ignorància i les tradicions poc higièniques i desenfocades. La mortalitat infantil és culpa de la ignorància i la caritat pública, la misericòrdia, les institucions benèfiques, els asilos, han de ser la solució sempre comptant amb la tradicional col·laboració desinteressada i altruista de l'Església Catòlica i de les seues ordres, Sant Juan de Dios i altres dedicades específicament a aquest tipus de tasques. Ho vegem des del segle XVI en l'Hospital General, en les institucions que hi ha al voltant i totes les que se van fer. La importància de les ordres religioses al nostre país és molt important, molt més important que possiblement en ningú altre europeu. Això comportava també una crítica a la intervenció de l'Estat i particularment als efectes, segons aquesta idea, perniciosos de les desamortitzacions de l'Església que enfeblien i deterioraven aquestes beneficències. No? Això que aquesta visió, diguem-ne, reaccionària des del punt de vista social, cal afegir sempre el discurs misògin contra les dones i els mals hàbits de vida, el treball de les dones. L'abandonament de la maternitat com a concepte ideal porta justament al deteriorament en la cura dels fills, dels infants i, conseqüència, és un mal social que hi ha que reconstruir. A mi això me recorda algunes coses que estic sentint darrerament també als mitjans respecte a el que certs partits d'extrema dreta i això volen d'alguna manera retrotraure a la dona
en contra dels moviments d'alliberament. Però bueno, això ho podem discutir, fins a quin punt és comparable o no. Podem parlar en l'altre extrem d'un discurs medicosocial, per altra banda, molt poderós des del punt de vista polític i des del punt de vista també de la predominància liberal progressista, en la que veuen la medicina, particularment la higiene pública, la higiene social i la medicina social com un instrument de cura d'una societat malaltissa. Aquesta societat malaltissa té en un dels símptomes més clars en la situació de la infància. I tenim tota una sèrie de testimonis que no tenim molt de temps de comentar, però que vegeu així: higiene, educació com a instruments de modernització i tota una sèrie de moviments socials complementaris fora del món mèdic o també de metges que col·laboren en aquestes orientacions de caràcter social, de caràcter liberal progressista, de caràcter socialista o anarquista, en publicacions destinades a les classes populars, direm en general, i que tenien, a més, un impacte, almenys en Catalunya, així al País Valencià també, molt fort i molt important en certs llocs d'Andalusia, Extremadura i del nord d'Espanya també, i també en Madrid, com no, de tal manera que l'anàlisi era la mortalitat infantil. És un fet, els xiquets se moren. Bé, això clarament no sols és una malaltia social, sinó que és una gran injustícia. Els xiquets no naixen per morir i, per tant, no podem aplicar el criteri de selecció natural en pla molt darwinista, però no sembla que això pugui ser una bona solució. De tal manera que aquesta situació de famílies nombrosíssimes fan que en alguns sectors progressistes consideren que la maternitat en aquestes condicions implica l'esclavitud de les mares que veuen absolutament anul·lades les seues capacitats de projecció personal i social. De tal forma que el neomalthusianisme, el control de la població com un element i, per tant, el control de la natalitat, i altres qüestions com la eugenèsia o els drets civils dels xiquets apareixen en la premsa i en l'opinió pública d'una manera molt freqüent que no tenim temps ara d'analitzar. Bé, un dels factors, podíem parlar de les gotes de llet, per exemple. He triat, per una altra banda, perquè m'ha semblat més original i més cridaner la creació en el Parlament Europeu, en el Parlament espanyol a principis del segle XX també, d'un decret creant la inspecció mèdica escolar. La creació legal no vol dir la seva real funcionament, com sol passar moltes vegades, perquè crear un cos genera una controvèrsia professional, cal tenir coneixements específics dels escolars, cal estar format d'una determinada manera. Bueno, tres aspectes principals la legislació els atribueix. L'exploració prèvia a l'admissió al centre, això és claríssim quin és l'objectiu, que és que no entren xiquets contagiosos, per dir-ho així, en breu, a l'escola o en males condicions, l'aïllament dels xiquets malalts i la detecció i classificació dels xiquets que s'anomenen anormals i deficients. Uns conceptes que ara ens semblarien absolutament aberrants i que ens portarien a la presó i a la crucifixió, si més no des del punt de vista públic, però que aleshores eren absolutament habituals i descriptors de les iniciatives fins i tot de protecció dels anomenats anormals sensorials, deficients, etc. La inspecció mèdica, per tant, és una institució que es crea, igual que en altres països europeus, es crea per a col·laborar en l'escola amb els mestres i per a col·laborar també en les iniciatives polítiques, com poden ser les colònies escolars o altres. Un exemple d'un text de 1909 d'un autor català, titulat El problema de la inspección médico-sanitaria, diu: los niños no son pequeños adultos, sino que tienen un organismo particular claramente diferente, etc. etc. Bueno, això, com podeu veure, està també darrere o és una manifestació del naixement d'una nova especialitat mèdica, que és la pediatria. Hem parlat de la puericultura,
no tinc temps de fer referència o fer esment a tot el que comporta aquesta nova preocupació pel xiquet, però evidentment que el doctor Gómez Ferrer estigui així en la glorieta, en un monument, diguem-ne, increïble, doncs és senyal de fins a quin punt la pediatria i la medicina genera des de dins també una doctrina, un coneixement sobre el cos i les malalties de xiquets clarament diferenciat, no? Portarà tota una sèrie, i ahir ja menisc del context espanyol, d'iniciatives justament per valorar, des d'un punt de vista estadístic, els patrons de normalitat psicològica, però més encara biològica, respecte a les malalties i al desenvolupament. Jo crec que preocupaven tant com les pròpies malalties que portaven a la transmissió i a la mortalitat el concepte de desenvolupament del xiquet, que des que naix fins que arriba a la pubertat i a l'edat adulta experimenta un procés evolutiu. Aleshores, la comparació amb estàndards, mitjançant models somatomètrics, quocients d'edat i tal, és molt important i apareixen públicament en Alemanya, en França, a Espanya, i són incorporats per part de la inspecció mèdica, creant unes fitxes escolars que ara us mostraré, no? Els metges d'escola, els inspectors, fan una exploració clínica. Jo no sé si algú dels presents, crec que així en edat jo me destaque, no sé si María Jesús més o menys i jo, si és emèrita, estarem no massa lluny, però jo recorde les inspeccions mèdiques a l'escola i com te miraven i com de certa edat exploraven en aquest sentit exactament, no? I després també la incorporació de certes proves de laboratori experimentals per a detectar malalties concretes, no? Bé, la inspecció mèdica forma part d'un projecte més ample, que té a veure des d'inclús la higiene de l'escola en general, com he dit. Previndre, diagnosticar, tractar, separar i també millorar el desenvolupament físic i el desenvolupament intel·lectual del xiquet. Això implica la necessitat de col·laborar polítics, metges, sacerdots, família, pares i els propis xiquets en iniciatives que no estan clarament estructurades i s'han d'enllestir i s'han de posar en marxa. Bueno, algunes publicacions de l'època, 1920, en el Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana, en aquest cas només metges, però bueno, en les escoles primàries, els resultats d'aquestes inspeccions són prou eloqüents. Només un 30% són sans com a tals. A tots se'ls troben problemes de diversos tipus, per no parlar d'aquests 1.000 xiquets de Pontevedra que tots tenen algun problema. Tots tenen algun problema, siga lleu o insignificant, però donen una informació prou important. La inspecció mèdica escolar, en aquest cas en Madrid, però el mateix model s'aplica en altres ciutats i escoles, generen uns estàndards de desenvolupament que encara els pediatres, no dic que siguin aquests, però utilitzen que si està en el percentil 75 o està en el 50 o ha d'engreixar més o és massa baixet o el que siga, no? I això ho apliquen a lo que era una exploració mèdica en l'època de caràcter tradicional, sense massa experimentalitat ni laboratori ni instrumentació. Inspecció dels oïts, de la vista, del tòrax, mitjançant una exploració raigs X, que ja se podien fer, de la columna, per captar desviacions i de més, no? Entonces, aquestes cartilles d'exploració se posen en marxa en totes les escoles públiques per part de les autoritats municipals i locals i generen una informació que dissortadament no és fàcilment accessible en els arxius, però que donen tota una sèrie de... Moltes vegades els metges després presenten els resultats en reunions o congressos que sí que poden fer, no? Bé, l'última part de la meva intervenció, acabaré prompte, està referida justament a la part més psicobiològica, si voleu, de l'anomenada herència patològica. El despiste i, diguem-ne, les teories de l'època
creen conceptes com, per exemple, d'una ambigüitat absoluta i difícilment el concepte de predisposició, per exemple, no? O el concepte de transmissió heredopatològica de malalties com, per exemple, la sífilis, certes malalties mentals, fins i tot la tuberculosi. Tenim testimonis al respecte de que no hay duda de que hay deformaciones, de que a través del semen pasa por la placenta o de la madre al niño. Entonces, bueno, una de les malalties més clarament enfocades, perquè clarament era de les que provocava unes taxes de mortalitat i morbilitat més altes, és la tuberculosi en adults, però també en xiquets, i acabarem en el sanatori de la Malvarrosa, és el més clar exemple, el sanatori marítim. Bueno, aquí tenim el test de von Pirquet de la tuberculina, com de 480 als que se fa la reacció xiquets, 307 dona positiu, és a dir, primoinfecció tuberculosa, contacte amb el bacil, és molt freqüent, i aleshores aquest és un factor a l'hora de fer destriar quins xiquets necessitaven ajuda de cara a anar en estiu a les colònies escolars o no, perquè eren pretuberculosos, estaven en risc de malaltir, i el clima, el medi ambient, el sol, la mar, una bona alimentació ajudava a previndre, més que fora un parell de setmanes, tornar sants i gordets a casa per després patir les situacions normals del grup social al que pertanyien, no? Les colònies escolars i de vacacions són, evidentment, una iniciativa de caràcter preventivista i d'una política, diguem-ne, positiva enfront a la millora de la situació de la infància, ben conegudes algunes d'aquestes imatges, i fins i tot, diguem-ne, portat en el període ja dels anys 30 a polítiques clarament protectores i de cura a l'educació i a la salut dels xiquets, com aquests cartells que en l'època de la República el Ministeri d'Instrucció Pública i Sanitat va fer. Sanatori de la Malvarrosa, que és un sanatori nacional de tot l'Estat, 1912, comença a funcionar d'una manera més total, i que rep xiquets de tota Espanya per a tractar tuberculosi pulmonar, però quasi diria jo, més encara la tuberculosi òssea, mitjançant la concepció ambientalista, no bacteriològica o tècnica de les vacunes o del tractament mitjançant antibiòtics, impossibles en l'època, sinó de la prevenció i del medi ambient com a element sanador de tota Espanya, fonamentalment de Madrid, junt amb un sanatori, diguem-ne, un laboratori que era també dispensari antituberculós per a totes les classes socials. Així teniu l'asilo del Marquès de Campo, en el barri del Carmen, a plaça de la Corona, exemple d'aquests asilos protectors, i la Casa de Beneficència, Museu d'Etnologia i Antropologia en aquests moments, que igual que en Madrid, en Barcelona i les grans ciutats, tenia una dimensió i una importància institucional molt, molt gran. Bé, los niños criminales, vaig a votar aquesta última part per no estendre'm més del que ja m'estic passant. Els inadaptats en aquesta època porten a lo que des del principi he estat anomenant xiquet marginal delinqüent, el niño golfo. I aquí està la portada de la tesi del psiquiatre valencià dissortadament mort, molt jove, fill de Sanchis Bergón, alcalde de València i fundador de la Casa de Caritat actual, metge, a més, i introductor de la estadística sanitària municipal. En aquell moment, el fill, Sanchis Banús, a Madrid va fer la seva tesi sobre un estudi médico-social del niño golfo, en totes les característiques i reflexions al respecte, no? Bé, això inicia un procés en el que s'associa diguem-ne, la heterodòxia, o si voleu, el desviament de les conductes infantils amb la patologia. I d'una manera molt especulativa, però se classificaven fins i tot
en els niños anormals que pateixen una deficiència mental inevitable i de naixement, per dir-ho així, i se parla d'imbècils, idiotes, epilèptics. Niños anormales de carácter y comportamiento, inestables, impulsivos, con escassa moralitat. Avui en dia jo crec que aquest grup és un terreny abonat per als psicòlegs i els psicopatòlegs, tot tipus de quadres clínics que coneguem bé, i els anomenats deprivados sensoriales, els cecs, els muts, els que patien problemes d'audició i tot el que sordomuts i totes les institucions que es generaren al voltant d'ells, impulsades moltes vegades per institucions socials, però també, sobretot, per metges, no? Bé, vaig acabant. La solución del aspecto más urgente y repugnante del problema, la extinción de esa plaga de niños huérfanos o sin padres, abandonados, mendigos, vagabundos, viciosos y criminales, una terminologia molt bonica, no?, des del punt de vista literari, però molt inacceptable des del punt de vista, diguem, científic o social, que són una vergüenza i un insulto para nuestra moderna civilización. En aquest paràgraf també de Proinfantia 1909 s'explicita pues, la prostitució infantil, els problemes que comportava, la situació que hi ha, i finalment pues, hi ha una classificació que és molt clara i molt simple, que és aquells nens, aquells infants que simplement han estat abandonats i han de ser protegits, arreplegats per la policia i classificats per a ser protegits o tornats a la seva família, al seu poble, o protegits en institucions com els asilos, o aquells que o estan abandonats o han fugit, però són, a més, viciosos i delinqüentes. Aleshores, aquests deuen ser reformats i d'ahir el concepte de reformatori. De tota manera, diguem-ne, la definició moral de la qüestió en quant a la criminalitat infantil, segons aquestes organitzacions i aquests grups més aviat liberal, progressistes, diu que és l'abandono material o moral de los padres. Bé, un exemple, en un any i escacs, a 1911-12 a Barcelona, la policia detén dels carrers, dona una idea més o manco, de quasi 1.800 infants, dels quals la majoria són xiquets i unes poques són xiquetes, i els quals hi ha tota una sèrie de transferències, tornades, detencions o enviats a altres institucions. Aquí teniu l'asilo de San Juan de Dios. Jo volia haver mostrat un breu documental resumit de València Protectora de la Infància. Si algú té interès, 1926-28, se pot trobar en internet. La Filmoteca Valenciana ha fet una reconstrucció d'uns materials que estaven dispersos en diversos rolls i que són molt importants perquè ho fa la ciutat de València, el municipi i la província per tal de portar l'exemple de València com a protectora de la infància a una reunió internacional que hi haurà a París dins d'aquestes reunions de protecció que he esmentat abans. Llavors, se mostra molt bé com funcionen aquests. El reformatori és l'última institució i aquí acaba. El reformatori té una dimensió repressiva. Una part més light, per dir-ho així, més humana del reformatori consistia en portar els xiquets abandonats a famílies camperoles on el xiquet s'integrava no com a fill per a ser protegit, sinó per a servir de mà d'obra en les tasques agrícoles i en la disciplina pròpia d'aquestes famílies. És a dir, el destí d'aquests xiquets, i reformatoris, aquí he posat alguns, però n'hi hagué molts. Jo recordo encara haver viscut en època del reformatori de Llíria, que diuen que era una presó infantil per a jóvens, i és una institució que encara en alguns països la delinqüència infantil acaba en una presó, siga per a majors o per a menors. Aquest és un poc el panorama. Lamento que no siga tan poètic com a mi m'hagués agradat, però és el que hi ha i és el que hi havia. I, gràcies per la vostra atenció i quede a la vostra disposició si voleu fer algun comentari. Gràcies.
Doncs, moltes gràcies, Josep Lluís. Efectivament, tenim uns minuts, no sé en quina hora estem, però bueno, per descomptat. 12:15. Si és el moment de comentar alguna cosa. Sí? El interés de una lección para mí viene no solamente en lo que enseña, porque ha enseñado mucho, sino también en lo sugerente que ha sido. Y ha sido, para mí ha sido muy sugerente y he aprendido muchísimo, porque no sé nada de este periodo. Y siento mucho tener que marcharme, de verdad, porque habría varias preguntas que me habrían hacer. Pero bueno, por el tiempo y demás. Luego pues también, tengo hace unos años, no muchos, pocos años, murió mi madre muy mayor. Y mi abuelo, que era maestro, durante esos años, algunos de los años que estaba hablando, pues creo que en casa tiramos muchísimas cosas que se hacen, pero cosas que tenían que ver con algunas de las cosas que estaba haciendo. Por eso me ha parecido, para mí, casi emocionante no recordarlo. Mi abuelo, como cayó en el 16, ¿no? Mi madre lo guardó durante muchos años y nosotras bonitas lo hemos. Pero porque es una función también, lógicamente, del maestro en el momento que es una función, que ha sido muy interesante. He aprendido muchísimo, muchísimo. Gracias por ese testimonio y por tu valoración. Y sobre todo, bueno, quedo a tu disposición para cualquier cosa que quieras. Estoy fácilmente localizable. Gracias. Nada. Buen viaje. Sí, Joan. bueno. Voy a hacer una reflexión y que me parece que es un tema también muy actual de nuestro presente. Creo que es el problema de la protección de la infancia y la adolescencia muy actuales, como pueden ser obesidad infantil, adicciones a las nuevas tecnologías, ludopatía, el acceso a la pornografía y educación sexual. Son temas que están muy en la actualidad. Y a mí siempre me solicita el debate intern y es un debate interesante. Fins a quin punt aquestes qüestions s'han de considerar qüestions d'estat i mereixen una resposta per part de l'estat, iniciatives legislatives i temes, o també fins a quin punt es pot considerar que és una qüestió més de la família, dels pares, o més separada d'una qüestió de l'estat. No? Jo sí que penso que l'estat té una responsabilitat. No estic posicionant en cap d'altres en cap opció, però sí que em planteja aquest debat. I no sé si aquest debat ha estat present també en el passat, en la història, o sigui, totes aquestes mesures han sigut més de consens. Jo crec que a la pregunta inicial que has fet, qui millor pot respondre és tu, que eres pediatra i que treballes en el tema i coneixes perfectament la situació en alguns extrems. Respecte a la segona part, el problema que hi ha darrere de tot el que he explicat és la pobresa. La pobresa i les conseqüències de la pobresa en la sanitat, en la supervivència de les persones, en els hàbits, en els valors i en la delinqüència i en la conflictivitat. El problema, per tant, no era tant les addiccions, que també, perquè, diguem-ne, el consum de certes substàncies podia estar també present allà, l'alcohol i també la qüestió de la transmissió de malalties sexuals. Crec que era més el debat estava molt més centrat en qüestions més bàsiques, no? Tot el que tu esmentes que passa ara, evidentment, és la conseqüència, pot ser, d'una societat opulenta, no? En la que els problemes de la infància venen, la teua pregunta retòrica, jo crec que és una suma, no? Hi ha una certa tendència a responsabilitzar a l'altre, no? Les famílies a les escoles a les famílies, els polítics, però que hi ha responsabilitat pública, jo crec que és evident, perquè el que som i el que serem depèn de tot això. Ara, fins a quin punt és controlable o és abordable des d'un punt de vista polític de la qüestió?
no ho sé, això a mi m'agradaria saber quasi més el que tu penses que el que jo puc dir, perquè les prohibicions, les limitacions, a vegades en un context de globalització i d'ús de les xarxes socials és molt complicat, és molt difícil de gestionar. No he dit res que no sàpigueu ja, o sigui que és una banalitat. En totes aquestes problemàtiques que s'estan emenant necessiten un tractament holístic, un tractament integral. Al cap i a la fi el que estan manifestant és no hi ha que perdre de vista un fracàs com a societat, el que som com a societat. I tal vegada la qüestió així radica també amb el canvi de paradigma d'un plantejament més, diguem-ho així, reactiu al tot el que és la implementació d'una sèrie de mesures que el que miren de trobar és la prevenció, l'educació i també pel que fa des de tots els agents socials implicats, des de la família a l'administració, el que s'estava dient al principi, no? Vull dir, la infantesa és la base, i la base no és que siga futur, és present, però va ser el futur de la societat, va ser el que va cimentar la societat. No voler veure això és fracassar com a societat. Jo no sé si estareu d'acord, estic completament d'acord amb el que heu dit, però jo és una qüestió de percepció i no opine des de la tarima com a expert en res, sinó una percepció com a ciutadà. Em fa la impressió que tots els moviments educatius del període en el que la meva presentació ha tractat eren moviments que tenien un esperit i uns valors alliberadors. La natura, l'alliberació. En aquests moments jo crec que hi ha un desviament molt tecnocràtic i en el que els valors compten poc i el que compta és la tecnologia. I podem arribar a la intel·ligència artificial i a les seues conseqüències en el context educatiu de lo que tenim, o deseducatiu, no? És justament l'antítesi. Clar, això no és precisament molt positiu, o no a mi no em fa ser molt optimista al respecte del que estaves comentant. Simón. Seguint un poc amb el que estàveu comentant, identificar, diguem, en la presentació que n'hi havia com diferents motivacions, no? Que parlava de diferents motivacions per a abordar el problema de la infantesa. Entenia que, clar, una qüestió són els drets, diguem, dels infants que se posen sobre la taula i que cal tenir en compte. Hi ha la qüestió també de plantejaves de com la figura aquesta del niño golfo i de més, i de la delinqüència, de la infantesa com focus de malalties, per tant, d'un impacte sobre la societat en general. I després, no sé si estava o no, la qüestió de el fet que es desenvoluparen en unes condicions nutricionals determinades, higièniques, la incidència que podria tenir sobre aquests individus ja en l'etapa adulta i, per tant, diguem-ne que estigueren generant uns adults no adequats per al bon funcionament de la societat. Llavors, la qüestió és si aquest últim punt també està tractat de manera explícita en tots els materials i iniciatives que es generen i quin pes relatiu veus que tenen aquestes tres motivacions o altres que potser se m'escapen. Bé, hi ha una dimensió clarament que he insistit sanitària, és a dir, cal acabar en la mortalitat, en les malalties, en el que suposa des del punt de vista de l'empobriment de la societat. I hi ha un segon que són els valors, i ahí entraria un poc el que tu comentes. Dins de tota l'estructura d'iniciatives, no, evidentment, la gota de llet per a donar nutrició als recient nascuts, que és una altra història, però les institucions tipus els asilos i les escoles i la preocupació per això porta darrere un poc la idea que tu apuntes de crear ciutadans formats i amb coneixement de cara al futur, més en l'higienisme pedagògic i escolar que en la qüestió dels asilos. Però els asilos no eren simplement un lloc de tancament, sinó que quasi sempre tenien una part de formació laboral i de treball
que no sols era utilitzar en el temps, sinó que des d'ahir precisament l'eixir de l'asilo estava molt relacionat amb una formació determinada d'aprenentatge d'un ofici, l'incorporar-se a tasques de caràcter industrial o agrícola, hi havia una política en aquest sentit. No, és el que més me sembla, perquè entre aquells que podíem ser catalogats o diagnosticats de totes les malalties aquestes psicobiològiques que acabé d'esmentar a l'última part, ahir no hi ha remei, és simplement pues, l'assumir el que passa i, bueno, i en alguns règims més totalitaris serien la carn de canó, per exemple, del nazisme o dels conceptes d'higiene social. Aquests ja que simplement en una idea d'eugenesia carregar-se'ls. La reintegració en una societat i l'educació per a que en el futur siguin ciutadans que contribuïsquen i demés, és molt feble i es basa exclusivament en això que jo te dic. Estem parlant de les grans masses de xiquets obrers, camperols, abandonats, marginals. Òbviament, estem deixant fora les elits o les classes mitjanes i tots aquells que són de família benestant. Pep? No sé, és interessant pensar o preguntar-te si penses que en el món del desenvolupament de les especialitats mèdiques, si es constituir una medicina de reformatori pròpiament, una especialitat, no? Un tipus de professional, i si és la mateixa que la medicina escolar, o no, o en realitat són metges que fan moltes coses i aquesta és una d'elles. Vols dir com el cos dels metges de presons en l'actualitat o alguna cosa així? Una institució al respecte? No sé si és fàcil caracteritzar-los o en realitat no. És una pregunta que, per exemple, jo m'he trobat amb col·legues que venen de psicologia, potser molt més evident, com es constitueix la psicologia educativa en el context escolar, per exemple. I aleshores, no sé, en el tipus de medicina que es practica en aquestes institucions, no sé si... Sense haver aprofundit en el tema o en búsqueda de fons o de qüestions a lo millor més consistents, jo diria, la meva opinió és que l'asilo com a institució és una institució antiga, vella, que no té una estructura ni d'organització del temps ni de res, i que en el nostre cas inclús en aquelles institucions, Casa de Caritat, Beneficència, no dic Casa de Misericòrdia, Asilo de San Juan de Dios, quasi sempre estan gestionades per ordres religioses i la medicina que es fa ahir és una medicina des de les pròpies institucions religioses amb la col·laboració i assistència del cirurgià, del metge, que d'una manera, medicina liberal del segle XIX, altruista, el metge liberal de capçalera contribueix de vegades i d'una manera, o el cirurgià o el practicant d'una manera generosa, però no hi ha una estructura com la inspecció mèdica escolar o una estructura com poden ser les especialitats mèdiques que hem esmentat en el cas dels professionals de l'oftalmologia o de la ginecologia o fins i tot de la pediatria. Posaria la mà en el foc que els metges que atenen els xiquets, i no tan xiquets, que hi ha als asilos, no són pediatres o no són gent especialitzada justament en pediatria. El tractament i el sistema disciplinari jo crec que era molt cruel i molt poc positiu, tot i que la retòrica política i social parlava sempre de regeneració, de reintegració, però era un sistema que, i fins i tot la llei, jo crec que un objectiu fonamental és treure fora del carrer a tots aquells que distorbaven o que creaven conflictes, delictes, robatoris, problemes, agressions, en bona mesura. Molt bé. Alguna intervenció més? No? Si no, ja pleguem, que ja portem una jornada bona. I agraïm de nou a Josep Lluís la seva participació i res, invitar-vos, no sé,
a la propera edició del nostre seminari, que ja veurem a què la dedicarem. Moltes gràcies. Gràcies, no? Sí. La gravació. Lo tenía el máximo.